tarde. Anem a començar el ple ordinari corresponent al mes de juliol, sempre amb el 27 de l'última 8 i el 3 d'agost, a les 8:30 de la tarda. Com a primer punt de l'ordre del dia tenim l'aprovació de l'esborrany de l'acte de la sessió ordinària celebrada el 10 de juny del 2018. Tenim algun objecte aquí, alguna cosa a dir? Esteu conformes? Sí. Segon punt de l'ordre del dia, donar compte de les resolucions d'alcaldia i juntes de govern local. Suposo que vol dir tots els decrets que hi ha i les juntes de govern local que s'han fet, que són un dia de 14 de juny i l'altre el 26 de juliol. Passant per el cansament. Tenim algú que preguntar el que creia sobre les juntes de govern o algo? No. Les resolucions d'alcaldia també van aquí, no? Tercer punt de l'ordre del dia, aprovació si escau de la modificació de l'ordenança municipal número 20, reguladora del preu públic per assistir a la organitzat per les festes majors. El preu de les festes majors sigui 130 euros, però per motiu de que baix se creen col·lapsats, no baix, quan arriben de baix el primer dia de festes majors se queda col·lapsat i molta gent es queden a abonar-se a l'últim moment i els dos treballadors de l'Ajuntament que ara estan vivint allà els abonaments, a mi sembla que ho van fer tots els supervisors. En un any és impossible pensar que per a que la gent s'hauria d'abonar en anticipació aquí a l'Ajuntament, han cregut que se segueixi pagant 30 euros per això, es pot fer a través de, se pot pagar a través del banc, a través de, no sé, fer un gir i tot, han cregut decidit que la gent que no es vulguin abonar vagi a l'Ajuntament i que ho faci per festes majors que han de pagar 5 euros més. Faig molt d'aquest dia de començar el debat, a partir de l'únic, o sigui, la gent se poden anar abonant en anticipació fins a la vespre de festes majors, fins a l'antivespre, i els que va quedar que la gent d'aquí, doncs que paguen 5 euros. Teniu alguna cosa que pot dir? No, per mi es pot aprovar. Ja ho entenc que és una mena de reclam també, perquè saber també en quins diners se poden comptar una mica abans de les festes per poder preveure també, vull dir, que a part té més coses positives, no només fer una crida perquè la gent s'abona en anterioritat, que si una persona ja sap que s'ha d'abonar en realitat, ja ho sap. Aprovació, si escau, de l'encàrrec de gestió de salubritat pública municipal de Benifallet. En un ple del Consell d'Alcaldes ens va proposar que s'havien parlat amb els pobles si es podia portar a terme des del Consell Comarcal la depuració de la falda o la neteja, o la neteja, eliminar les rates, fer un acte d'aquesta manera a nivell comarcal entre totes les pobles, amb el qual sortiria més econòmic. Nosaltres primer vam dir que vam dir ho acceptem, però primer volem saber si la situació que ens ha de la Diputació pot servir per a això o no, perquè si per l'altre costat han de pagar els diners al Consell Comarcal per a fer aquestes accions i resulta que la subvenció que arriba de la Diputació no la podem utilitzar, doncs vam dir segurament que serà que no, però ens han dit que sí, que a pesar de tot, o sigui, quan podem utilitzar la subvenció que ens arriba de la Diputació per a això, amb la qual encara ens surt més econòmic, que ens sembla que són 1.000 euros a l'any i la subvenció encara és molt més elevada, si la tenen. De l'altre vot que és bo donar-ho al Consell Comarcal, amb la qual també comentem el tema de la mosca negra, que ens van dir sobretot que una de les causes principals per a qui ells volien ficar això en marxa i per a comentar el tema de lluitar contra la mosca negra i de la mosca negra tirar endavant. Perquè hi ha previstes noves actuacions a l'any d'aquest projecte. És el que posem, o sigui, està el tema de raticides. Jo els vaig preguntar una de les coses que em van dir que no podia ser, era el del mosquit, que va dir, perquè no pot ser aquí un mosquit, i em va dir, no, el mosquit,
no ho somieixo, que el que és a partir de la cosa que era l'any, no sé, només ho fem a les Terres de Deltebre, perquè aquí dalt, encara que hi hagi mosquit, no es pot comparar amb el que hi ha a Deltebre. Per tant, el que de la mosca negra sí, el de les rates també, el de les cucaratges en algun moment ara que no està, però puntualment si algun dia nosaltres podem dir que hi ha cucaratges o alguna cosa que guardi, o sigui, anirà a fer un estudi segons les demandes que tingui el cabell d'Ajuntament. Però dintre de la demanda aquesta que mos fan ells, dintre de el tema aquest, és de posa el punt de la mosca negra. Nosaltres no invertim també, no invertim més. Si invertim algo serà el tema de raticides i així, però clar, és un dels punts que ells fiquen per a com un reclam, per a que els ajuntaments hi col·laborien. Clar, perquè si nosaltres, per exemple, ara, quan fem una queixa de que no fem l'actuació de la mosca negra que està com calia, que diuen, ostres, tu estàs queixant, però realment aquí que és la gent que pots participar, que participes amb tots conjuntament, no ho fas, llavors que vens a queixar. Això és el que jo com pujant, dieu? No, el que ens demanen és que l'Ajuntament ha de fer, són uns mil i pico de referència, en un moment no me'n recordo, no ho has fet aquí, no, però són un mil i algo, no me'n recordo. En canvi, nosaltres hem demanat una subvenció a la Diputació, i la subvenció puja bastant més, puja la subvenció que ens va fer donar, igual són 2.000. Llavors, clar, si nosaltres només utilitzem aquests 2.000 euros, doncs només ens donarà 2.000, no ens donarà més. Però ja hi ha estat també una responsabilitat amb de tu, que has d'anar a buscar una empresa que t'ho faci, que es fa o no es fa, cosa que ells ja saps que si se comprometen a fer teu, suposo que ho farà. Ai, serà com jugant de dos municipis, de fet, de sembla que m'han dit que llevat un poble, tots els pobles d'aquí, de les Terres de l'Ebre, i d'aquí de la comarca, de la gent, que és jo tantíssim. No? Tu, esteu d'acord? Sí, sí. L'altre punt és donar comptes del decret d'alcaldia que aprova la liquidació dels pressupostos del 2017. Com veureu, si ho veu el punt del 2017, perquè si llegiu el punt final que jo he ficat, ha ficat que l'aprovarà el imperatiu legal, la liquidació del pressupost. Us heu preguntat que crec que ho he ficat això, però bueno, aquest any ha tingut que entrar entre el pressupost de l'any passat, o sigui, el tancament de la liquidació, han identificat el preste, que malauradament s'ha hagut de fer amb un programa popular, perquè hi havia un deute de l'Ajuntament de Benifallim, 1.229.000 euros en els fons de proveïdors. Que això no és culpa nostra, sinó que ve d'exercicis passats, i per tant, degut amb això, han hagut de fer, se tindrà que fer modificacions de crèdit, o s'ha d'arreglar una sèrie de coses que possiblement aquest any la liquidació del la liquidació del remanent de tesoreria i la liquidació del 2017 quan l'havia sortit positiva, com és probable, i que degut amb això no sortirà positiva, sinó que al contrari surt negativa, en menys 220.000 euros. No és així, Carlos? En menys? Menys 220.000 euros. Però això és motivat pel fons de proveïdors que hi havia del deute de l'Ajuntament de 9.000 euros i que nosaltres hem tingut que assumir i que l'any passat, que us ho vam explicar al seu moment, el vam poder aconseguir transformar en un préstec en el Banc Popular, i el Banc Popular, amb el qual han reduït els ingressos que s'estaven pagant d'un 6% a aproximadament 1%. O sigui, s'ha reduït un 10% d'un 5%, però suposem que per les altres vivents un país significa molt, perquè de pagar 60.000 euros d'ingressos, ara només en pagarem 12.500. La resta podrà servir per a reduir capital. A part d'això, jo vaig demanar al seu moment, que aquí detrás també us ho poso, que vaig demanar, aquí no ho van posar perquè no hagués hagut tot el decret, vaig demanar dos informes al secretari sobre el tema aquest del fons de proveïdors, sobre com quedava la liquidació del 2017, i després jo vaig dir, o sigui, aquí vaig demanar dos informes, en aquests informes hi ha punts que no estan ressaltats, o sigui que jo m'hauria agradat que posés, que ho recalco jo, que el préstec, ell sí que ho posa, però està posat en unes altres paraules, que el préstec de 1.229.000 euros, que s'ha fet l'any 2017, torno a repetir, és com a conseqüència de regular el deute que tenia l'Ajuntament amb el fons de proveïdors. Aquestes desviacions es van produir en exercicis abans del 2015, el qual havia dit que no té res a veure en el nostre exercici que fem nosaltres des del 2015 fins ara. És una situació que s'havia restant d'exercicis passats, tenim totes les factures reflectides, estan totes aquí reflectides,
en la data a la que corresponen y al factura que encara corresponen hasta l'any 2003, lo cual creo yo que es una cosa bastante greu. Algunas de las cuales, el problema que tienen es que no tienen partida presupuestaria, o sea que van introduir dins el fons de proveïdor unes factures que no tenen partida pressupostària i que al seu moment no es van fer els deures que s'havia de fer, perquè quan tenen coses sempre des del fons de proveïdors sí que s'han de reflectir dintre de la comptabilitat i això no s'havia de fer. Algunes de les coses estan no s'estaven reflectides dins de la comptabilitat. Per tant, recalcar el desconeixement de com moltes d'elles s'havien adjudicat. Si no es fan dins de la comptabilitat, l'Ajuntament de l'Empallat, en aquest cas l'equip de govern, desconeix com s'han adjudicat aquestes factures i per tant jo aprovo, que és una cosa que diu que toca fer-la en aquest cas a l'alcaldessa, aprovo el pressupost per imperatiu legal perquè em diuen que si no l'aprovo no es podrà tirar endavant els diners que arriben a l'Ajuntament de la Generalitat i de Madrid, no mos arribaran, i degut a això jo me sento coaccionada sense cap problema, i ho aprovo, però no perquè estic d'acord. Per tant, poso aquí que la prova imperativa té il·legal, perquè se m'obliga a tindre la que aprovar sí o sí. Si no, segurament hauria ficat moltes esmenes i no ho hauria tirat endavant. Us dono compte del ple de l'aprovació de la liquidació aquesta, i el que abans d'això la partida se presentarà a Governació, a la Generalitat i al Ministeri d'Hisenda. Vale? Ja està. 6.1. Informes de l'alcaldia. S'ha fet el tercer tractament de la mosca negra i s'ha notat en els seus resultats. Vam parlar amb el tècnic del Copàter, perquè els informes, els motius per fer aquesta any s'havien fet dos tractaments com a parlament, el tercer s'ha fet a posteriori, i ens van dir que era per culpa del cabal del riu. És a dir, que com que el riu baixava molt alt, no podien fer els tractaments que corresponien. Nosaltres tenim en compte que nosaltres portarem el propi Consell d'Alcaldes, que es torni a posar en marxa una comissió de seguiment del tema de la mosca negra, perquè d'aquesta manera igual ells se posen d'acord amb l'incendi i amb l'IDC perquè la neteja del riu s'aniria millor i possiblement perquè els tractaments, si parlen amb els del xef i aconsegueixen en algun moment que el cabal del riu pugui baixar, perquè diuen que el tractament de la mosca negra en 4 o 5 hores és suficient. Per tant, si ells aconsegueix que durant dos dies el cabal del riu pogués estar més baix, se podria aconseguir que es fes el tractament de la mosca negra i nosaltres no tindríem les repercussions que tenen de mica. Un altre punt és que hem rebut la carta del bisbat que ens diu que a partir del gener del 2018 hem de deixar l'edifici del convent. És una informació que us estem dient, però que no seguim en tracte i ja veiem com acaba la cosa. L'altre punt és la informació de festes majors que us ho explicarà la Cristina. Sí, estic bona, ho podem veure. Estic bona de l'edifici del convent. Perdona, hi ha cap sobre aquesta qüestió. Des del gener del 2018, has dit, no? No és que comenci... Del 2019, perdoneu, sempre vaig així des d'un any aniversari. Llavors significa que ja estan negociacions, però que ja estan fora. No, no, a partir del 2019. La negociació s'acabava a juliol del 2018 i ens van donar 6 mesos de pròrroga. Però estem en tractes amb ells a veure com acaba. La voluntat és de negociació per part de l'Isbar? La voluntat de negociació és de l'aviat per part de l'Isbar. Per part del bisbat, sabeu alguna cosa del que... No, jo ara vaig trucar aquest dia per parlar amb el seu Víctor i amb l'altre mossèn i em van dir que no hi siguin fins la setmana que ve el dimecres, per tant, fins dimecres de la setmana que ve és impossible tornar a parlar amb ells. Nosaltres voldríem renovar-ho per més anys. Si fos possible, i tant. Renovar-ho? Renovar-ho amb alguna cosa. Què proposes tu fer? No, amb el que teníem, ni que ho saps. El que vosaltres teníeu era en un altre bisbe i en un altre vicari. Resulta que nosaltres vam anar a parlar amb el bisbe, a la Sílvia, el senyor secretari i una servidora, i al seu moment en un principi ens va dir que la casa del capellà no la volia vendre, però que el de més possiblement sí, a posteriori serà tot en ordres i estem negociant amb el que és el que portem intenció de fer. Però tot el que havien negociat amb Barros, diu que ells no volen saber res del PSC. Res. No volen ni un pis, ni volen cap oferta de cap tipus. No volen res, no els interessa.
va sortir des que tenia una prevista al seu moment, perquè resulta que des que Datos va fer les negociacions hasta que... des que Datos va fer les negociacions hasta que Datos va tornar a fer les negociacions, s'ha canviat de bisbe, s'ha canviat de vicari, i les vistes que tenen d'ells, o sigui, la manera de veure les coses és completament diferent. Llavors, una altra cosa que a mi me repeteix molt i que no vull culpar a ningú, però que és que s'ha aconseguit una de les suspeses per mig d'un article que es diu l'article 2006, és, Carlos? L'article este que s'ha aconseguit, una de, això per mig d'un segle, això de l'article... Ah, la modificació de la llei vicària. Sí. 2006, i no es va fer, s'ho van matricular l'obisbat. A vegades, o sigui, nosaltres, això sí que ho hem estat terminant i ho hem estat mirant molt i ens hem trobat en aquesta problemàtica. Nosaltres ens vam trobar allí i a l'hora de començar a tindre el tracte i tot això, ells no tenien més escritures. Llavors, el convent, però hi ha una escritura en nom de l'Ajuntament de Benifallet feta l'any 1974 o 73, no me'n recordo. L'Ajuntament ho havia escriturat en nom de l'Ajuntament de Benifallet i es van pagar una certa quantitat de diners. Ara no recordo la quantitat exacta, però hi ha una escritura aquí que consta que allà on està el convent, que abans era l'abadia, és de Benifallet. Volien que des dels edificis, tant del convent, també ens comentaven altres al matí que no tenien unes escritures ells per a poder ells eren autors però que no tenien una propietat saps? I que van dir que refer unes escritures de propietat d'ells però no és una llei que fa Aznar que deixa que l'església el que no està o l'administració obri les portes al que no està registrat al registre de propietat, tu pugues dir això és meu. I l'Església ha fet sistemàticament, s'ha matriculat coses que eren propietats comunes. Un exemple és la mesquita de Córdoba, que es diu mesquita, se l'han fet ells. Hi ha discussions als Pirineus que l'Església s'està immatriculant montes comuns, esglésies i ermites que hi ha perdudes, que són propietat de les poblacions. I en el cas de Benifallet, això ho va fer l'any 2012. Se ho van posar el seu nom en aquell any. Cosa que l'Ajuntament ho havia pogut fer. Exacte, és el que vas dir. Que no té res a veure l'equip de govern, perquè això són coses que les ha de saber el secretari i que al seu moment no es va comunicar. Ja saps tu que la secció que tenia l'Ajuntament de Benifallet era fins al 29 anys, fins al 29 anys, però això ja era un document que l'Ajuntament tenia d'aquí de baix, acabat, doncs clar, vam creure, perquè el secretari no va dir res del contrari, que allò era d'ells. Perquè si ells decidissin una cosa, un lloguer, diguem un lloguer així, representa que li dones la titularitat, si no te queda la titularitat no es vol, bueno, és igual. Ja tens això, ho van tingut que refer. Però no van tindre refer, perquè això ja van canviar, dos o tres, directors de finances... Víctor, qui és? Un capellà de Cabredor? És igual, tot això que mos està respectant, tot això ja ho sabem, l'únic problema que hi ha és que, degut amb això, no s'ha arribat a cap negociació amb el bisbat, perquè tot el que abans ho està fent, aquella parafarmària, aquí baix, jo penso que hi ha un projecte que puja 1,5 milió d'euros per a refer el convent, imagina't, o sigui, si arribem endeutant per a l'Ajuntament de Benifallet, tenen 1,5 milió d'euros més. Però escolta, les coses no són... Jordi, estic explicant-ho, i llavors vau fer que a la casa del capellà li donàveu un pis al bisbat,
i li donava una sala petita per que pogués ficar, és el que ja vaig escriure, una sala petita per a poder ficar... Escolta, però això no és així. Jordi, és que tot això no ens interessa, sabem que tot això se n'ha de fer punyetes, i com que se n'ha de fer punyetes no continuéssim a escoltar. Ah, doncs no, però el que no digues tu, aquestes coses... A veure, és el que ja vaig escriure. Te la van ensenyar cap moment la titularitat? Jo no vaig fer pregunta això, te la van ensenyar cap moment la titularitat? Sí, la tens transmitit en cap moment, la titularitat? La titularitat la tenia en el moment que ell mos fa, o fa als ajuntaments un contracte? No, això no és veritat. Bueno, doncs l'ajuntament d'aquell moment va estar enganyada, perquè si li fa un contracte a l'ajuntament va ser per 29 anys... Quina casualitat? Per 29 anys... Quina casualitat? Que aquest patros feu tractes en el bisbat de Tortosa, Pere... No, comencem a tractar, eh? No cal tractar el bisbat. Comenceu a tractar el bisbat, comenceu a tractar el bisbat de Tortosa per a adquirir, per a que adquirir el convent i per a adquirir la casa del capellà a canvi de fer uns blocs de pisos allí amb els quals en donàveu un al bisbe, al bisbat, i els donàveu un lloc per a poder ficar... Sí, deixa'm acabar. Una vegada feu aquests tractes amb ells, perquè ells sí que saben de què van, agafen i se'n donen compte de que vosaltres ja esteu fent un tracte d'una finca que realment ells no els consta que és seua. I aquest seguit s'aprofiten d'aquesta llei del senyor Aznar, que és l'article 206, i van i se ho immatriculen al seu nom, però sense tindre cap documentació que els consti que allò és seu. M'has entès? Sí, ja està. Més, posis aquí i a partir de llavors és quan us deixaràs la problemàtica. Parlo de la casa del capellà i de la casa i del bisbat. És la proposta que mos fan ells. Ells és la proposta que mos farà ells. La fan a nosaltres. Nosaltres, conforme això va avançant, us diria, aquesta proposta que vosaltres feu aquí no me la podeu fer perquè la titularitat de la gran construcció automàtica i que l'obra és ha de ser nostra. Ha de ser ells. Ha de ser ells. La casa del capellà és ells. A un marquitit de l'opones agafes i li facilites perquè s'ho escriuen en el seu. Bueno, deixeu-vos clar perquè és una problemàtica molt greu, és una problemàtica complicada i que el bisbat ha dit que tot allò que havien negociat en aquell moment, que d'allò se'n va tot a fer conyes i que no volen ser de res. No volen ser de res. Quina idea portàveu vosaltres sobre el convent? Nosaltres portàvem intenció que el convent seguís sent de l'Ajuntament de Benifallet o del poble de Benifallet, que en realitat és del poble de Benifallet, i hem de fer negociacions per a aquest tipus, el qual vol dir que passa una cosa, que des de que nosaltres vau estar en negociacions, que sempre ens han dit que vau estar negociant, però que no es va arribar a res, perquè des de l'any 2012, nosaltres vam entrar el 2015 i que allò estava tot paralitzat, és així, doncs quan nosaltres entrem, la cosa segueix estant paralitzada, anem a negociar amb ells i aquí ja està la situació, o sigui que ens diuen que ells no volen seguir fent concessions a l'Ajuntament de Benifallet, que l'única cosa que volen és que això, doncs no, que ens preocupem quan tenim això. Però ja tenim un quin tipus vosaltres de... Doncs ara ja tenim com ell. De relació tenim tota la relació que podem. Que podem, ja està. Doncs tota la que poguéssim, ja està. Ni més ni menys que el que teníeu vosaltres, perquè dic, vosaltres no vau arribar res tampoc, és que aquí està la problemàtica, que es van fer uns projectes, se van fer uns projectes d'un convent que pugen un milió i mig d'euros el que valia. Això són coses que es fan, que no cal per tirar per davant. Home, no, que és el que ho guanyes. Tot això val diners, eh? Tot això val diners, que és un projecte. Saps qui m'ho va fer? Qui te va fer? No saps qui ho va fer? A mi que m'importa que ho vaig fer. No és igual. A veure, eh? A veure, eh? No te'l diu. No, això és el que ho sé. Ara el que vens a dir és... A veure, no te passis, eh? Perquè t'has passat. Home, si m'ho passis, tu diries aquestes paraules. Això és el que vol dir. Això és el que vol dir. Tu m'has de dir que em passa, eh? Home, perquè estàs ja sóc. Una casa normal, una casa normal, Enric Roig, i considero que això és una cosa fora de lloc tot el que... L'Enric Roig? L'Enric Roig va fer projecte? I el va fer projecte? No, no sé què va fer. És que no sé què va fer projecte. Quant va costar tot això? Lo de la casa del capellà. Lo de la casa del capellà. No, lo projecte... Fer un projecte... Fer un projecte, quan va valdre fer aquest projecte? Doncs va valdre el que va valdre. Quan se fa per un projecte, se fa per unes necessitats. Quina necessitat? Les necessitats que en aquell moment volíem o teníem. Però no ho entens. No ho entens? No. Però si no havíeu arribat a cap acord, com fas un projecte d'una cosa que no...
que no estava tancada. Nosaltres teníem que saber els costos que podia, perquè això és el que ens van demanar ells quan nosaltres vam començar els primers contactes. I per això vam fer un projecte. També vam fer un projecte de ruïna. I per això estava el projecte, conforme jo estava tant. I te'n recordes com va ser aquest projecte? Quan va costar fer aquest projecte? No ho sé, ara que pot pujar, va pujar el que va costar, però són coses que es fan per necessitats, no es fan per romper la cara. Si tu tens unes actuacions que vols tirar endavant, has de fer alguna cosa. I tenies 1 milió d'euros per a gastar. T'estic dient que no era per a gastar, era per a tindre-ho, que era per a fer colons. Perquè si no, no ho entens. Colons o palomes, no sé, no cal que veure tal, va anar. Bueno, ja que m'has explicat a partir d'aquí, ara explicaré jo. Però ara tinc una que ha dit igual com a la comença, eh? Home, no, m'has explicat que tenim tractes en l'obisme i que m'ho has dit. No, però no, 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 sabem que s'acaba el contracte que tenim amb ells i que ens demanen que com a màxim, el dia 15 de gener, que deixéssim lliure els edificis del convent en totes les seues pertinences, que no simplement és això. Per tant, a la compra deixar, el que he dit, i el que he dit, doncs una de pinyes, una de pinyes, ara anem a parlar amb el de Sanitat de Tortosa, amb la xicota que hi ha a l'Aranota també, ja estem en tractes amb ells, i també amb els 2, 3 o 4 vegades, hem estat parlant amb Pinyes, que ha pujat a ser impuls cap aquí, 2 o 3 vegades per a parlar d'un tema, a veure com podem tirar tot això endavant, perquè el que no pot ser és que ells ens diuen que m'ho anéssim a gener, i que es quedi, quan hem arribat nosaltres en un acord amb el doctor Pinyes, però... És que ens havien arribat aquests coloms, però clar, tampoc ens veiem del cert i esperàvem precisament que aquesta informació surtis al ple. És molt important saber què passa en el nostre ple. Jo també s'ha d'anar fent transparència informant d'això, no? Estem davant d'una situació que s'ha de fer, no? S'ha informat que hi ha voluntàriament al ple. Vull dir, hem informat voluntàriament, perquè és la notificació que l'han rebut en aquests 2 mesos entre un ple i l'altre. Jo crec que la voluntat és informar a la resta del consistori i a la vegada informar a la ciutadania, que sàpiga que nosaltres afrontem a una situació que és important, que és una situació de poble, en la qual el que hem de fer és negociar per intentar continuar tenint el convent. I a partir d'aquí farem tot el possible per tenir el convent. Estem seguint negociant. I sobretot explica això, que ja explica més ara. Malgrat aquesta informació, i més gran d'aquesta carta que ens arriba, nosaltres seguim esperant en contacte amb ells. Sí, explica també que això ja fa temps que ho estàs fent. Vull dir que no és una cosa que ens han trucat ells, sinó que en el moment en què sabia l'alcaldessa ha sabut que expirava el període de sessió, immediatament s'ha de posar mans a l'obra per intentar ja començar a parlar, vam parlar amb tothom i... Ja vam anar en contacte amb ell i vam anar ara des que ens hem anat a aquesta carta, sinó que deies que ja des que vam entrar a l'Ajuntament de Benifallet, que ja estem en tractes amb ell. Això el consultori estava aprovat, no? L'anterior legislatura i sí. El què? De fer el consultori s'ha de parlar de la legislatura, però al seu moment, quan jo vaig anar a parlar amb el doctor Pinyes, li podeu preguntar si voleu, va dir que allò, si no ho haguéssim remenat, estava en un calaix i que no se sap quan s'hauria tornat a remenar. Estava allí... No, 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 no. Pinyes t'ha pogut dir el que t'ha dit, tu ja saps que vas parlar en el de sanitat de Convergència, com seria. Jo sempre que no tinc Pinyes, eh? Jo ho sé molt preparat. Que hi havia l'altre Pinyes. Ara vas fer el comentari aquí, que havíem parlat. Que bueno, sí. Però llavors, a veure, la veritat és, aquestes coses passen que te diuen una cosa, però és que llavors quan vaig anar jo a parlar amb Pinyes, li vaig dir, mira-me-ho bé. Doncs vam sempre dir els dos, ho va estar mirant i va dir, uf, m'alego això, ho ara ho he de tornar a remenar. I va ser ell quan va agafar i va tornar a posar en marxa i va fer la tarda. Sempre és l'interessat que he d'anar a tocar la porta, perquè si no hi ha coses que per això sempre passa. Si no et vols tu... Si vas a una botiga i vols una cosa i no te la... Doncs tu quis d'insistir, això és elemental. A veure, amb això de fer consultoris mèdics, em sembla que hi ha alguna normativa que a tots els pobles s'ha de fer consultori mèdic. Jo penso que l'Ajuntament de Benifallet és un dels pocs que queden en aquesta zona per fer consultori mèdic. Està fet al Dobé, està fet a Paúl, està fet a totes les poblacions de per aquí voltant. L'última que queda és aquesta. También me van a prometer que la comenté.
començarien a l'octubre de l'any passat, de l'any 2017 passat, i que el 2018 estaria acabat, el 2019, a principis del 2019 estaria acabat, i a hores d'ara pues, encara no està fet. Hem estat parlant amb ells i ens diuen que, clar, el projecte que hi havia de l'any, no me'n recordo quin, ja no ho sé, que s'ha hagut de tornar a portar a Diputació perquè s'han de fer algunes modificacions, perquè algunes normatives no les complixen ara, clar, de vegades van modificant les normatives i degut a això s'estan modificant. No sé si... Sí, això sí, està molt bé. Això ja ho heu dit a la legislatura meva, abans el Partit Socialista anunciava a bombo i platillo el dispensari metge de l'infermeria i que abans d'acabar la legislatura, possiblement, se començaria això, però no es va fer. La del 2015? Sí, el 2010 no m'han deixat. Ja no. Però si el diputat de l'infermeria ja no estava. El 10. Ah, deixem-ho en igual, això, deixem-ho en igual. Informe que estem majors, va. Informe que estem majors. Bé, les festes majors que se celebraran en guany del 7 a l'11 de setembre, ja com és habitual. Sobretot informar una vegada més l'esforç que s'està fent des de l'Ajuntament de Benifallet, l'esforç de contenció que estem fent per a donar unes festes majors bones en un pressupost contingut, en un pressupost ajustat que ronda al voltant dels 40.000 euros. És una contenció que fa que féssim moltíssims esforços i sobretot d'aquí vull expressar la meva gratitud immensa, sobretot a la Comissió de Festes i evidentment a la resta de l'equip de govern, per intentar sobretot això, intentar que féssim unes festes majors bones, unes festes de majors per a tothom, amb el suport de tothom i sobretot que complíssim escrupulosament un pressupost. Moltes vegades us ho he de dir, jo mateixa penso intentar introduir alguna novetat, alguna cosa diferenciada, algun espectacle que potser us agradaria moltíssim i reflexionant-ho amb l'equip de govern, reflexionant-ho amb els companys de la Comissió de Festes, evidentment hem de frenar i hem de pensar sobretot que les festes majors han de ser bones, però que sobretot és molt important que aquestes festes siguin unes festes que s'ajustin en un pressupost de l'Ajuntament, que sobretot han de ser curosos i sobretot tenint en compte que contribuïm al que és el global de les arques municipals. Per tant, des d'aquí, sobretot l'agraïment a la Comissió de Festes, a la resta dels companys de l'equip de govern i també, sobretot, agrair als establiments, als bars, als restaurants, a les botigues, botigues del poble, botigues de fora, a les associacions i a les entitats que amb el seu esforç també fan possible que fem unes festes majors per a tots i per a tothom. Gràcies a ells, moltes de les activitats i actes que podrem veure aquestes festes majors són possibles. I per tant, des d'aquí, de nou, el meu agraïment. Dir-vos també que enguany, dins i mantenint aquest pressupost i sobretot mantenint un preu que crec que és bo per a la ciutadania, que són 30 euros, que permet a tothom disfrutar de la festa major, gràcies a les negociacions de l'alcaldessa amb altres municipis de la vora, juntament amb aquests 30 euros, amb aquests 30 euros de l'abonament de Benifallet, podrem assistir a les festes de Rasquera, del Pinell, Xerta i de Paüls. A les del Pinell i Paüls ja hi assistien, s'han afegit Rasquera i Xerta. Dir-vos també que, evidentment, per poder participar en aquest conveni que tenim amb els diferents ajuntaments de la vora, que forma part de la voluntat d'aquest equip de govern de col·laborar amb els altres ajuntaments en la mesura que sigui possible, cal que la persona que participi ja de tot això, perquè els de Xerta també podran vindre de Benifallet, els de Rasquera també, i els del Pinell i els de Paüls, cal que la persona, evidentment, compri el seu abonament al municipi on està censat. Això serà imprescindible per poder participar en aquest conveni, en aquest acord. Com ha dit l'alcaldessa al principi, recordar que enguany, per afavorir la gestió, serà 30 euros l'abonament comprat a l'Ajuntament abans de l'avantvespre de festes majors, però que a taquilla costarà 35 euros. És una manera de facilitar i gestionar, sobretot l'entrada al ball, perquè moltes vegades la gent aprofita per comprar-lo allí i considerem que això el que fa és d'alguna manera massificar l'entrada en un moment en què la gent ja vol entrar a la festa. Pel que fa a les activitats, mantenim un format similar al dels altres anys. Enguany, com a inauguració, tindrem la dels 50 anys evidentment de les Coves Meravelles, que la podrem veure al centre d'interpretació i que s'inaugurarà el dia 7 a les 8 de la tarda. També un
una altra de les novetats enguany és que el primer dia tindrem a la nit un grup de versions que es diu All Covers, i a continuació actuaran DJ Juansa i DJ Axel, d'acord? Que la xaranga que participarà enguany en totes les activitats festives a Benifallet serà la xaranga tal com sona de Paüls. Evidentment, hi haurà uns campionats, com sempre, de tanca, de bitlles, la del guinyot, la de la botifarra, i evidentment tots els actes religiosos a l'entorn dels patrons del poble, Maria de Dalt i Sant Francesc, i evidentment tots els actes des del punt de vista oficial i cerimoniós, com és la proclamació de les pubilles, el preu. Un altre dels temes, que evidentment continuem amb els vermuts electrònics que organitzen els bars del poble, Bar Pancho, Catrets i els Fogons, són els que es organitzen això, i juntament amb el KPF que organitzarà una batucada, i que a més també són els que organitzen el Correbar juntament amb l'Associació de Joves i l'Ajuntament de Benifallet en el cas del Correbar. També dir-vos que tornarà bé el circuit de fan, dir-vos que evidentment hi haurà cap de dansa, la jota torna a ser característica a la tarda i a la nit, i el circuit de jotes tornarà el dia 8 de setembre. És un acte que creiem que ha funcionat, que a la gent li ha agradat moltíssim i que per tant val la pena continuar-lo perquè dona molta animació. Dir-vos també que enguany tindré la sort de comptar a les festes majors amb l'actuació dels Gralles de Benifallet i de la Palla Gegantera, també hi haurà gegants de Martorell, el dia 8. També actuaran uns capgrossos de Benifallet que són de l'Associació de Dones Meravelles. Pel que fa a les orquestres, l'Himalaya, Bela Talaia i Bela Montesol. Aquestes són les tres orquestres de les festes majors d'enguany, juntament en All Covers, el primer dia. I també, evidentment, el dilluns dia 10 de setembre farem el que és l'homenatge a la gent gran, amb l'actuació de la banda La Rasquerana, com he dit abans, del Correbars, els vermuts electrònics organitzats pels bars, i també recordar-vos que és, d'alguna manera, un tema molt important, totes les activitats lúdiques i activitats que farem al riu, que és una recuperació que han fet molt important del riu Ebre com a centre un dia de la festa major de lo que és la festa al poble, no? Amb el pal ensabonat i altres activitats per als més petits. També hi haurà futbol el dia 10 de setembre, el dia 9 de setembre. Si hagués tancat ja el del pal ensabonat o... Sí, el dia 10 de setembre. Finalment el 10 de setembre estàvem mentre fer-lo el dia 10 o el dia 11 de setembre, però per qüestions d'estructura, perquè ho organitzem conjuntament amb Fent Sendera i també amb Benemocions. No hi havia tanta gent, no sé, per poder jugar. Vam dir de fer-ho el dia, ho farem el dia 10 de setembre finalment. Recordar-vos que el dia 11 hi haurà la Fideuada Popular, evidentment, hi haurà també la tradicional ballada de sardanes i jotes per a celebrar la Diada Nacional de Catalunya, i que per tant també hi haurà activitats de fossos a l'hora del riu, que també hi haurà fossos el dia 8 de setembre, que enguany els fossos hem volgut recuperar una tradició, sobretot intentem fer-ho també perquè hi haurà més ambient i més animat, i els farem al carrer Marcelí Domingo, a l'avinguda Lluís Companys, a la carretera. Els traslladem del Marcelí Domingo a l'avinguda Lluís Companys. Creiem que la carretera és un lloc bonic també per a poder fer aquestes activitats, és un lloc que potser pot permetre més concurrència, a vegades amb la Sèrie Domingo te trobaves una mica més embotonat, i hem dit, doncs bé, provem de fer-ho enguany, com en altres èpoques s'havia fet a l'avinguda Lluís Companys. Recordeu també la de la Fideuada Popular, la batucada, i més o menys em sembla que no em deixo cap dels actes, com agrair evidentment a les pubilles i als hereus d'enguany, que faran possible també la festa major, i desitjar una bona festa a tothom, encara que falti ara, em falti un vespre a celebrar. No sé si m'hi sol. Tinc un vici de voler el programa de festes. Estarà menjant com sempre, una vegada el tinguem tancat al Facebook, a l'Instagram, i començarem a repartir, i a la mesura que tinguéssim ja el cartell amb les actuacions musicals també, perquè una de les coses que també volem és intentar difondre més totes les actuacions musicals que fem, per exemple, els DJs, Mansa i Axel també actuen el mateix dia 10 de setembre per la nit, en acabar la Talaia, actuaran a continuació, perdoneu, a continuació hi haurà la xarangada i a continuació hi haurà els DJs. I a la mitja part del ball hi haurà l'actuació de Zumba també, o sigui, serà una nit bastant plena. Llavors això volem, les festes majors cauen molt bé,
i creiem que val la pena aprofitar que vingui gent de la resta del territori a poder celebrar unes festes que crec que són de les més bones, probablement, perquè són les nostres, de les Terres de l'Ebre. Ha sigut una explicació molt àmplia i, de fet, jo penso que tots t'agraïm que l'hagis fet en un ple, perquè sempre està bé poder compartir aquest tipus d'informació, per tant, jo també personalment també t'ho agraeixo i segur que ja ens ho veurem. Seguim? Un altre punt informatiu és que estem executant el pla del PAM 2017, del qual una part, aproximadament 100.000 euros, es van destinar ja a despesa, aproximadament 100.000 euros es van destinar a despesa corrent, 40.000 euros per a arranjament de carrers i 10.000 euros per a subvencionar els diners que podem al secretari. Està marcat així, es pot destinar 10.000 euros per a això. És obligatori que el 25% dels diners del PAM s'han de destinar obligatòriament a inversions. Han destinat 40.000 euros, amb els quals s'ha d'arreglar el carrer, o s'ha d'arreglar el carrer Pau Casals, el triangle d'allà del carrer Pau Casals. Ara estem fent el Rovirell i el Gili i després es farà el carrer de les Piscines. El PAM del 2018 s'arreglaran les escoles i el PAM del 2019 encara no tenim previst el que podem arribar a fer. Igual arribem segons els diners que siguin, que no sabem en el cas de la societat, intentarem arreglar el carrer Nou o la part de baix del carrer del Cossastre. O si està bé, separar les dues coses. Demanar disculpi. Què? No és a dir? No. El compte total del PAM, quina és la cultura de ser? No, és el que ens falta l'última part, que no la tenim des de no, Carlos. Ja que estem parlant d'aquest tema, llavors... Deixa'm acabar el punt este i llavors continuem. Sí, és que era diferent, si això pensava que havia acabat d'aquest tema. No, ja acabarà, encara estava diferent. El PAM 2019, ja dic, segons els diners que ens puguem donar, doncs farem, intentarem acabar de fer la part que falta fer del carrer Nou i la part de baix del doctor Sastre, però clar, no sabem realment els diners que arribaran. Demanar disculpes a algun veí del carrer Pau Casals i també del carrer Rovira i Virgili per no comunicar-los oficialment que anàvem a arreglar els carrers. No sé com fa allò. Creiem que era de tots coneguts, però no vam fer el procediment d'enviar casa per casa l'avís oficial que es faria. Us diem aquí els preus dels carrers, que són Pau Casals, puja 11.279,49 euros, el carrer Rovira i Virgili... Perdona, Pau Casals? 11.279,49 euros. Rovira i Virgili, 19.482,71 i el carrer de les Piscines, 10.333,59. Val? Es preguntava alguna cosa d'aquí, per dir? Sí, però quasi que ho enllacem més aviat amb els premis i preguntes. Tercer punt, recalcar que aquest any, i des que estem nosaltres a l'Ajuntament, no s'ha augmentat el límit des de l'any 2015. Fet per l'anterior equip de govern, o sigui, el que es va augmentar el 2015 va ser per l'anterior equip de govern, en què nosaltres vam provar ja l'increment fet i vam agafar l'any, el juliol del 2015, vam enviar una notificació dient que no acceptava que se seguís incrementant l'IBI. L'any passat vam rebre també una carta dient, des del Catastre, no Carlos, dient si volíem fer alguna modificació, explica-ho tu, i vam dir que ho vam negar, explica'ls tu més o menys. No, no, és una carta protocolària que envien des del Catastre per la modificació de salons catastrals. Si volen acceptar la modificació catastral, i vam dir que no. Dic això perquè hi ha algunes rumorologies dient que nosaltres vam estar augmentant el límit. I clar, jo he de sortir en defensa que això no és cert. Val? Val. Parlo? Us parlo? Què? No pots nombrar això? Què? L'IBI no vam augmentar el 10% o 15% l'any 2015. L'any 2015, sí. I un altre 10%, però s'ha augmentat el problema de la festa major. En aquestes captació d'ingressos... Jordi, no té res a veure una cosa amb una altra. Jordi, ho estàs dient, estàs repetint. L'altra vegada ja vam tenir una polèmica que va sortir la Roser a discutir el tema, que no té res a veure, ja aquest dia precisament ho estava mirant en un ple d'aquella vegada, que vas dir que ho havies fet per al tema de la festa major. És que no té res a veure una cosa amb l'altra. La festa major és un acte voluntari i l'IBI no té que pagar tot el... Escolta, l'IBI és una cosa i l'altre 10% que ho vam posar
per una entrada de diners per poder sufragar una part dels gastos de la festa major. És a dir, que tu tens el mercat de diners i quan els tens dins els distribuïixes. No, els distribuïixes com vas, però tant no. I nosaltres ens va veure. Però quan fas el pressupost, quan faràs el pressupost, Jordi, has de destinar, dius, estos diners els destino a festes majors, tant si t'entren de l'IBI com si t'entren de l'altra cosa. Però va poder traure un 10% més de moment de l'IBI per poder fer... I ja s'ha aprovat que s'ha augmentat durant... No, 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 no. Això el millor és que ells te feien a ti, si que van a Barros, a l'Ajuntament, dir si que es podien augmentar en uns anys. Ho vam negar, ho vam negar, ho vam tindre que tornar a la veritat. No, va ser aquesta informació, va ser que la passés en cada aquesta informació. És que si només demanen informació d'una cosa, demanen aquesta informació. A veure com costa això. La informació va constituir en un ple, conforme tu demanar un 10% i un altre 10%. I incrementant-se anualment durant 4 anys també existeix, això ja t'ho buscaré, però això ja està. I l'única cosa que es va fer va ser per això, el 10%. Jo sé que l'altre cop vam entrar, a juny del 2015 i el juliol ens vam trobar aquesta normalitat. I que vam entrar un altre any. 4 anys, 4 anys. Us hi podíeu acollir o no us hi podíeu acollir? No, 4 anys. Si els rumors van dir, si continuàvem allò que s'havia aprovat i anàvem, ho vam tindre que tornàvem enrere. No és que si volíem continuar, o sigui que ens van dir, això ho confirmeu i vam dir que no ho confirmeu. Va ser un error del secretari. Sempre es carrega la culpa que no està. És jo, perquè jo soc l'organitzar els comptes, l'organitzar això, i tu fas tot. Ara mateix s'ha de parlar amb tu. No deu que del millor 229 mil euros també la culpa del secretari. Heu segur que no. O possiblement, de mi segur que no. Però gràcies que últimament ha reconegut que aquesta deuda existia, perquè en un principi, quan vam entrar a l'Ajuntament, mos dies que no era veritat. Puc continuar fent els informes? Sí, sí, pots continuar. Tornar a recalcar que l'any 2015 teníem un deute de 1.711.677 euros, que eren 1.231.143 del fons de proveïdors, 241.074 que es devien en préstecs i 239.460 en factures, d'anys anteriors, indubtablement. I al banc hi havia 13.510,71 euros. Ara hi ha 1.200.000. Cabra. Què? A veure, quan hi ha aquests diners, què més havia? Hi havia més. Potser tenien que rebre la subvenció d'animals de la vora del riu i suposo que havien altres altres subvencions, que ara en este govern no recordo. Potser no ho dius, ho havien 13.000 euros en caixa, i aquí m'ha acabat. S'havien de rebre 108.000 euros. Són 118.000 euros. Però és que m'he deixat d'acabar de parlar, hombre, no em calles més. Quan jo dic acabar de llamar els parles, però és que si no estàs tallant contínuament, ja està bé, hombre. Si m'he d'obres a tallar, no sé, pot plegar el ple perquè m'estic hasta el gorro, ja no sé que m'estic llegint tampoc, hombre, ja està bé. Torno a començar aquí. Torno a repetir, exacte. Tornem a recalcar que l'any 2015 hi havia un deute a l'Ajuntament de 1.711.677 euros. Se devien, dels quals eren 1.231.000 al fons de proveïdors, 241.074 en préstecs i 239.460 en factures d'anys anteriors. A part d'això, hi ha tot aquest munt de factures que tenim aquí que pujaven, o sigui que hi havia un munt de factures que estaven no reconegudes, que saps que hi havia un munt de factures al cavall. Actualment, el deute s'ha reduït a 1.365.000 euros. El deute s'ha reduït en 345.000 euros. Hem pagat 145.000 euros, a més de la SAC, aquest any, i 50.000 euros l'any passat. I ara podem dir que al banc tenim actualment 200.000 euros. O sigui que estem intentant reduir deutes i intentant que les actes de l'Ajuntament no se quedin sense diners. Ho torno a repetir això perquè corren rumors que hem hagut de fer un préstec per a comprar la SAC. I a mi això, la veritat, és que em dol i em sap molt de greu, perquè quan una cosa no és certa, no és certa. No té per què ser que els haguéssim difós una cosa. No ho he dit. Ja, però és que sembla que s'hi ha alguns casos. No, jo no ho dic. Jo simplement és que els rumors que corren i per tant s'han d'aclarir i des d'aquí s'aclareixen. Evidentment, sí. D'acord? O sigui, els diners que s'han comprat la SAC
han sortit de les actes de l'Ajuntament, indubtablement, però no han ficat cap endeutament més damunt, sinó que ja us he dit el contrari, l'Ajuntament de Benifallet en aquests moments té un deute de 1.365.000 euros, podem dir que a dia d'avui les factures estan totes pagades, els treballadors han cobrat ja totes les nòmines, no es deu res de les factures actuals, se deu tot de les legislatures passades, indubtablement, al seu moment una administrativa i jo anàvem pagant factures de que hi havia, o sigui, que hi havia pendents, quan veiem que hi havia diners s'anaven pagant factures, però no teníem en compte, jo en aquell moment era novata completament, perquè feia 2 mesos que estava a l'Ajuntament, o 3 mesos, i al seu moment el secretari no ens ho diu, ens diu, sí, sí, pagueu, pagueu, no dic reduïu deute, però clar, això no es pot fer si al costat d'això no paga una modificació de crèdit, perquè si fas una modificació de crèdit, doncs dius, en aquesta partida, o fico aquestes factures, o algo, clar, cadascú vam fer de les factures aquelles que en el seu moment estaven perdudes al limbo, o algunes estaven a la 413, s'han tingut que passar a la 555, que vol dir que són factures pagades, però que no tenien partida pressupostària, perquè no es van fer les coses correctament, és així. Estic contenta de haver-les pagat, no hi ha cap dubte, perquè prefereixo que aquella gent hagin pagat, perquè cada dia se trucava i diuen quan us pagareu, quan us pagareu, ara per almenys puc dir estic contenta perquè això no passa a l'Ajuntament de Benifallet, no es truca cap dia demanant quan pagarà, perquè la gent saben, estan conscienciats de que saben que a finals de mes tothom cobrarà. L'altre tema, estem negociant en carreteres l'arranjament de l'entrada a la Via Verda. I ens vam trobar que l'Ajuntament de Benifallet al seu moment havia decidit que la carretera que va estar a l'estació, que era de Generalitat o de Diputació, em sembla que era de Diputació però no ho recordo bé, potser era de Generalitat, la volien per a ell i van fer una sol·licitud per a que s'hagués quedat amb l'Ajuntament de Benifallet. Jo, clar, no sé quines contraprestacions podia donar aquella carretera perquè si et regalen una ciutadana de regal, millor de que se les diràs que sí, però si te regalen alguna cosa que tinguin una clatellada, perquè l'única cosa que s'ha de fer és arreglar allò, doncs no li trobo sentit, però que no. Cada equip de govern és algo de fer el que li doni la realíssima gana, o per lo menos de decidir el que sigui si els altres estan d'acord. No hi poso cap problema, però vull portar-ho aquí perquè la gent ho sàpiga. Si no m'està explicant els motius. No, doncs explica. Fa molt temps que podria urbanitzar el de Xica. I ens trobem l'inconvenient que el pas des de la carretera fins al pas de la barca i tota la resta fins a l'estació, que era el camí antic que havia, això era de la Generalitat. Acabat? Clar, si ens trobem el problema de la Generalitat, a l'hora d'urbanitzar ens podríem trobar problemes. I vaig parlar de carreteres perquè el tram este d'aquí pogués passar a ser del poble. I ells posaven, mira, aquestes carreteres més secundàries que ells utilitzen, ho decidirem a vosaltres, ho les arreglarem. Les van arreglar? Sí. Sí? El que hi ha, ho van pagar tots ells, i de la part d'allà... La carretera d'allà la van arreglar també? Sí, en rec asfàltic, en funcions de terra asfàltic, i a més van posar unes barades al pont del... Sí, sí, el seu llibre. A partir d'aquest moment, nosaltres, després, al pla zonal de carreteres de la Diputació, vam posar 3 obres que es tenien que fer, o sí que es tenien que fer, sembla que estan aprovades, almenys això. Que era des de la carretera fins a l'estació. A l'estació. De la carretera de les Coves, fins a les Coves, i això d'aquí del Mas del Tasmà. Aquestes 3 coses han entrat al pla zonal de carreteres. I això dura, sembla que dura, està en 22, potser. Sembla que dura un poc d'això. I durant aquest temps, doncs, se farà. El que passa és que has de moure, t'has de moure. Si no, els van passant i van aquelles, van l'altre, van moure. Jo, Jordi, t'agraeixo que ho hagués explicat. Perquè el ple en què vas fer l'acceptació, tot això no ho vas explicar. El què? Tot això de la carretera que vas acceptar. Perquè m'ha estat molts dies per saber si era... El què? L'acceptació d'aquesta carretera. Perquè ara tenim molts problemes, perquè aquesta carretera arranjada val molts de diners. I perquè és una obra que és necessària, perquè és un punt negre i perillós a la carretera. I que afecta, en bona mesura, el turisme de Benifallet. Perquè l'estació de Benifallet actualment i la Via Verda s'han convertit en un punt important per al turisme.
hem estat molts de dies buscant i sabent quina era la prioritat. I han preguntat a Diputació, al Consell Comarcal, hem remenat arxius i documentació. I llavors vam trobar un ple que escuetament se va fer aquesta aprovació i que vas demanar el nostre vot i que te'l vam donar perquè vas dir que era una mesura necessària que t'havia demanat... Però estava en aquell moment, quan se va fer l'aprovació, no, quin era? Va ser l'any 2006. Per tant, el que s'ha dit, no és que jo estigui a l'Ajuntament. És l'any 2006 que es va deixar. I la del qui? I la del... I la posterior, i què vas trobar l'acceptació? I és la de la de Sala Posterior, i a veure... La posterior és segur, potser. La posterior sí que estava, la posterior sí que estava, i aquestes explicacions en aquell ple no es va donar, no es va donar. No és del 2006, és del 2000, el desembre del 2006. El desembre del 2006. Vale? Ah, l'acceptat en el 2005. Però això es va fer l'any 2005 que es van acceptar. Jo, no va ser aquesta, però va ser la ratificació. Això no es va explicar cap moment. Jo el que no entenc... Sí que es va explicar, i tant. El pla sonal de carreteres aquí es va dir. Aquestes tres coses. En aquell ple no consta això, però ho va dir. No, el ple no consta. Independentment... Si tu tens tanta diputació, el pla sonal de carreteres, que no sé si durarà l'any 20 o l'any 22, ara no em pot recordar exactament, que era unió de carreteres de pobles que les carreteres estaven abandonades, i nosaltres aquí vam lluitar bastant perquè, clar, no eren pobles, però sí que era una acumulació de gent, perquè els pobles d'aquests tenien que ser superiors a una quantitat d'habitants. Clar, les pobles no hi ha ningú, no hi ha ningú. Però clar, com que l'estiu té una afluència de gent, aquesta afluència de gent la va fer servir perquè ens arreglessin això. Inclús va a la carretera de fora, va una rotonda de les coves, perquè hi havia un problema en aquests moments que eren els autobusos llargs, no podien passar i es quedaven a la carretera i fent anar la gent a peu per allà. I després, en vista d'això, el que vam fer va ser refanar una mica aquell pontet de dins perquè si no us tocava els baixos. I baix, ja... Jo el que et volia comentar és que el que no considero lògic, el comentari que has fet tu, de que per desvolir organitzar allò, crec que per afavorir a una persona X, sense nombrar ningú, per a urbanitzar allò que l'Ajuntament hagi de rebre una cosa que li va en detriment. Perquè tu saps molt bé que arregla la carretera, la carretera que va des de Benifallet fins a la subestació, l'Ajuntament de Benifallet li costa una picossada de diners, i s'ha d'arreglar el mateix, que torna a arreglar, val una cotimbe de diners, i per afavorir a un ús no pots anar en detriment de tot el poble. No, aquí no es va en detriment de tot el poble, ni es va en detriment. Aquí es va una cosa que tu no saps com estava la zona aquella, que allí no sé si podia anar, que feia pulmó. Hi havia unes muntanyes de grava enorme, que allò era la vergonya, l'abaixador de la barca. I no es podia demanar... Allò era ells, eren ells. No es podia demanar a carreteres que ho arreglessin, eh? Sí, muntanya. Vam arribar a l'acord que vostès en aquesta sessió, a canvi de que ells m'ho arreglarien. Jo vaig creure que en aquell moment, si ho continuo creient ara, allò era una bona cosa pel poble. I llavors, o sigui, la primera vegada que ho arreglin, les posteriors que ho va arreglar. Doncs ho van arreglar el poble, però després he dit que vaig entrar al personal de carreteres perquè facin una carretera en totes les condicions. I llavors, si des de qui ho vaig fer, per Ximo? No, he dit per Ximo jo ara. No, he dit per Ximo. D'acord? Bueno, l'altre següent punt és que ja estava aprovat definitivament les ordenances de civisme i el tema dels guals i que properament ho posarem en marxa. I l'altre tema era que ens van comprar taules al Ajuntament de Benifallet perquè ens vam trobar, per exemple, el dia de la Mare de Déu del Carme, que una persona es va estripar els pantalons, l'altra se va fer mal al dit, i clar, aquestes taules que tenim a l'Ajuntament de Benifallet, tu recordes de quines són les taules, de quines taules que s'han comprat a l'Ajuntament de Benifallet? No, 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 o més o menys tu tens idea de quan s'han comprat les últimes? 2010, 2012... Si tinc una feixa, potser t'enganyaré, no ho sé. Però un any o dos altres de nosaltres entre l'Ajuntament, no, fa més temps. Potser fa més temps.
taules que trobem a l'Ajuntament, clar, hem fet inventari de les taules que hi ha a l'Ajuntament de Benifallet, les últimes que han trobat registrades com a, bueno, les últimes no, han trobat a posteriori, però les anteriors, que són les reals que tenim a l'Ajuntament de Benifallet, es van comprar 100 taules, són del 2000, bé, penso que són del 2006, clar, estan cascades. I no totes les coses tenen el manteniment. I a més, per les taules ja saps que moltes estan tancades d'aquí perquè pocs i perquè sí. És una cosa que has de fer un manteniment, no? D'això de tot. I l'any 2015 no vau comprar de taules? No sé, possiblement també se'n va comprar. Però si se'n van comprar, en tastant. Jo només pregunto... No sé, tu, no sé, què vols que et digui? A mi dius d'això, si se'n van comprar. Nosaltres vam entrar a l'Ajuntament de Benifallet al juny del 2015 i jo no n'he vist cap de taula, no em van trobar cap de taula, per això et volia preguntar en tastant, si encara estaran basades en algun magatzem o què passa, perquè jo les he vistes. Vale? Sí, tampoc saps si se van comprar el 2015. Home, quan... Perdona, no sé, però, vale, però és que jo crec que si es compra una quantitat de taules, evidentment que potser s'hi va comprar una taula, però si se'n compren 100... Però és que potser no se'n va comprar massa. Se'n van comprar tantes com l'altra vegada. Sí, però és que hi ha moltes xifres, a vegades és molt difícil recordar totes les coses en detall. A mi em sembla... Jo no recordaria ni la veritat. Si gastes una quantitat, jo sé, 20.000 euros, te'n recordaries en taules i cadires? No ho sé, suposo, no ho sé, Roser, però és que estem parlant de casos molt hipotètics, és a dir, no, no està dient, està dient que no se'n recorda exactament de quan se van comprar. Vull dir, és que... No, bé, jo l'única cosa que sí que puc dir aquí en el ple és que nosaltres vam entrar el 13 de juny del 2015 a l'Ajuntament de Benifallet i des de llavors totes les taules que hi ha a l'Ajuntament són les que tots podeu veure puntualment que li portem a les festes, que no sé quantes n'hi han quedat, si queden 50 o 60, no sé quantes n'hi queden, i que estan totes fetes un desastre. Taules en bon ús, no hi és cap. No sé si tens. No sé. Us ho hauries de saber. Si te'n recordes d'això del pal de carretines, d'això també no te n'hauries de fer. Hi ha coses que potser ja ho saps, però la factura d'una cosa, doncs possiblement se van comprar cadires i ja no ho sé. No te cadires, taules. Taules. Una altra pregunta, l'any que vam entrar nosaltres a l'Ajuntament, a part, nosaltres quan vam entrar a l'Ajuntament vam entrar el 2015 i vam tindre que parlar, per cert, vam canviar de Fazzini al Maestrat per a fer la festa de Firebre, i vam llevar allò que vam llevar cartetes, ens vam llevar una carta sencera, això no, llavors al setembre vam tornar a llevar una altra carta. Tu recordes si n'havia llevat antes la festa? Antes, no ho recordeu algú de vosaltres, si de Benifallà s'havia llevat una carta en anterioritat, l'any 2015. Però de qui eren? Però de vols dir per l'empresa? Sense festes majors i sense firetes, si s'havia llevat. Sí, sí, es podeu veure. Unes carpes que estaven aquí, el de Vicenza. Per a qui? Per a Fira. No parlo de Fira, parlo del 2015, fora de Fira, parlo. Que no és ni Fira ni festes. Jo no ho recordo. De 477,71 euros, que tenen
inicial de 7 euros pendents, subvenció, una subvenció que ens ha d'arribar del fons local, que és un 40.807, i subvenció de joventut 1.475. En total tenim import de rebre de cobrament a la data 13 de juliol del 2018 de 466.927,88 euros. Dels diners del banc i dels diners no havia ficat els deutes que l'Ajuntament de Manifallet ha de fer perquè a dia d'avui aquests són els que havia posat i són molts més dels que s'havien de fer en el seu moment. He vingut aquesta comparativa perquè la comparativa, a pesar de tot, encara era molt més elevada, diguéssim, en positiu que faria l'Ajuntament de Manifallet que va fer, que era el 2015 i no l'he vingut. Sí, jo també voldria recalcar de que l'any 2015, és a dir, l'últim any de la legislatura, van intervir, m'agradaria saber, ho he demanat algunes vegades, a quan pujaven aquest 10% o aquest 20%, 10 i 10 de l'IBI, l'impost de les casetes de camp, que no es pagaven ni que es paguen ara, i que es paguen a partir, que es van pagar per primera vegada quan van entrar batros, que jo va ser, el registre d'aquí del poble, que va fer el registre de la propietat, en què moltes cases, o moltes cases no estaven legalitzades, i només tenien els solars pagats i bé, sense que posar un augment i una sanció, això són tot una sèrie de diners que van entrar aquí a l'Ajuntament, i l'any vostre, podria saber, quan pujaven els consellers. També un munt de vegades que no costa res passar per baix a l'Ajuntament i demanies aquesta documentació. No hauries de donar, i mira, és això, puja. Ja ho demanarem, si se dona, i si no, passes per baix, si pot passar per baix, però no, ja està. Se pot entregar a produir aquesta informació? Sí, tant, no hi ha problema. Com que tenim IBI? IBI, 10% IBI, només 10% IBI. O sigui, no, però és que, o sigui, clar, acceptant quina cooperativa vol fer des del 2014 al 2015, això no requereix d'informe, això us puc enviar un correu de dir el 2014 l'IBIS va liquidar tant aquest impost i el 2015 va ser aquest altre, vull dir, això és un moment, saps? No, només això l'altre mes. El que es va liquidar el 2015 i el que va liquidar el 2014. L'augment de les casetes de camp, els augments que va liquidar. Sí, no, però al final el que interessa és el total de IBI que es va recaptar, o sigui, les drets que es van generar. O sigui, la diferència d'un altre. Si estem parlant d'això, és el mateix. Per tant, 2014, comparatiu el 14-15, o voleu també el que dius? De totes les coses, perquè va sortir així la normativa. Sí, però que és una informació que és un moment. També les cases, heu dit, tot el solar, s'estan escriturant com a solar. Sí, sembla bé, si ho posarà una d'aquestes que es posarà la taula. Pensa també que a part d'això, a partir del 2015, l'increment de les coves, també, tant si voleu, també on passarem, també hi ha hagut un increment bastant elevat des de casos que hi ha hagut a les coves. Sí, si poguéssim afegir també el de Fillebre i les altres coses per tindre tot el balanç sencer, seria tota la relació de... Feu una petició exactament del que voleu, no? Exactament quines comparatives voleu, és documentació pública. De totes maneres, penso que de comparatives aquestes no van fer, perquè cada any fem una reunió també. No, tenim el tema nostre en un moment. I n'hem parlat, si ho he parlat un moment. Que si bé que això jo ho he anat donant, ho anem explicant i ho hem anat dient, però no hi ha problema en recollir-ho. Ara, és una feina que més val que em digués exactament què és el que volem, què necessiteu i ja està. També perquè fa temps que no hi ha aquestes reunions al poble. Sí, però se té un programa de tornar a les reunions. Fem una d'any, que és un any i un any. Un any i un any. Sí. El que passa és que aquest any, malauradament, no hem tingut, perquè hem tingut molta feina. I al mes de setembre ja tenim programa, l'hauríem fer al mes de juliol. Hem pensat que en les calors és una mica problemàtic fer la reunió aquesta i hem dit que la farem després de festes majors. I ara tenim programa. No, si és normal, com una de les coses ho tenim. No, i és la voluntat d'este govern, perquè clar, no marca, l'administració no marca que s'han de fer aquestes reunions. Vull afegir una vegada més que ha sigut voluntat d'aquest equip de govern la màxima i total transparència en tot el que fem, que en això fem aquestes reunions. I això no és allò de dir, ho fem perquè ho considerem,
ho fem perquè creiem que la transparència és fonamental en un govern, que la ciutadania sàpiga tot això. Per això ho fem, però que es consti també que sobretot la periodicitat la marquem des del punt de vista del govern per anar informant, però aquesta periodicitat no és marcada entre cap normativa ni res, sinó simplement ho fem nosaltres perquè creiem en altres, perquè creiem en això, vull dir que això que també que dia... No, perquè a vegades pot semblar que això era una cosa que ja se solia fer i que això... No, no. No, sí, ja ho entenem perfectament, però va. Era simplement això. Ja, ja. Us llegeixo la lista d'informe de la informació liquidació 2017 que ha presentat el secretari, que diu: Roman de Tresoreria, liquidació 2017. Una vegada realitzada la liquidació de l'exercici 2017, segons l'estat de romanent de tresoreria, aquest és negatiu per import de 208.043 euros, que us ho he comentat abans, i un excés de finançament afectat de 1.229.686,92 que és degut al préstec. Segons les desviacions de finançament de l'import de 1.229.682,92 euros, el total correspon al préstec a proveïdors que es va formalitzar en data 29 de novembre de 2017, per tal de substituir el deute existent amb el Ministeri d'Hisenda per deute bancari i que disposa d'un termini de carència de 2 anys. Aquest préstec es va afectar d'acord amb el criteri de prudència, però segons la Instrucció de Comptabilitat, regla 224.6, romanent de tresoreria ordre X, de 20 de setembre, per la qual s'aprova la instrucció del model normal de comptabilitat local, aquest no ha de ser afectat. Per tant, si seguim la normativa de la instrucció de comptabilitat que no exigeix aquesta afectació, el romanent de tresoreria legal hagués estat positiu i, en conseqüència, no caldrà aprovar-se un pla de sanejament financer, sinó que ha sigut del deute que hi havia, el romanent de tresoreria hauria sigut positiu i avui tot hauria constat. I ara l'últim punt, prets i preguntes. Val? Jo, en el que està al darrer ple, sí que volia fer una consideració. Després d'haver llegit l'ordre del dia que abans heu aprovat, ja la meva companya va manifestar en el seu moment aquí al ple, que és que estava molt agraïda d'haver pogut participar en l'adopció dels acords, de les ordenances, va estar-ho comentant durant unes setmanes, i jo penso que és una bona manera de fer-ho, que siga entre tots. Però també volia comentar que en cap cas vaig tenir la sensació que aquestes negociacions o aquests acords quedessin totalment tancats o blindats, i jo sempre havia entès que en el moment del ple podien ser subjecte de debat i que, per tant, si algú volia exposar alguna cosa posteriorment, que ho podia fer. Llavors, llegint l'acte, sembla el que diu, és que no és així, que s'havien adoptat uns acords i que, per tant, si els meus companys, dic perquè jo com a portaveu era que els havia acordat també parlant amb ells, però clar, si aquí algú volia manifestar alguna cosa més, no veig per què no havia de poder-ho fer i no veig per què no havia de poder ser un subjecte del debat que s'havia iniciat en aquell moment. I per tant, sí que volia expressar que no em sembla que s'haguessin de deixar segons quines qüestions fora del debat pel simple fet que s'havien adoptat uns acords, sinó que penso que és una cosa... Jo crec que quan s'arriben a uns acords, aquells acords han de dir, si arribem a un acord i després aquell acord a l'hora de la veritat no funciona, doncs no cal que els deixem l'acord, no crec que sigui necessari. Però rectificar sempre és de savis i penso que sempre buscar una millora d'aquests acords en clau positiva sempre, sempre ha de ser una bona negociació i penso que este precisament és el lloc per poder-ho fer. Jo crec que és molt senzill. Tu imagina't que arribes al mapa per a dir que ara la plaça la convertirem en zona peatonal. I arribem a un acord amb els dos grups. I arribem aquí i quan és l'hora d'aprovar-ho, diem que han pensat que més de peatonal per a les persones, que potser les bicicletes podrien entrar i potser les motos. Llavors, és que amb els acords, precisament això, el que jo considero, és la meva opinió, jo crec que el debat se va poder fer, vam veure la posició que tenia, en aquest cas, un dels regidors del grup d'Esquerra Republicana, vam entendre que havíem arribat a un acord, però jo crec que aquell era el dia d'exposar per part dels dos grups, en representació del grup Candidatura de Progrés, la nostra alcaldessa, i en representació del grup d'Esquerra Republicana, tu mateixa com a portaveu, era el moment d'exposar les dues d'alguna manera a on havíem arribat i com havíem arribat conjuntament. Què va passar? Ens trobem aquí, en un moment és com començar una altra vegada la feina. I moltes vegades ho hem comentat, això. La voluntat de treballar conjuntament els dos grups,
l'hem tingut des del primer moment, la mà estesa des del primer moment. Ara, quan ho parlem i ho negociem i ho acordem. Si tornem a arribar aquí i hem de tornar a començar des del principi, és que tenim la sensació que, clar, què ho fem? Era un dia per explicar també que Esquerra Republicana pensava això, etc. Clar, però... Clar, no volíem només dir, és que ha sigut una cosa només que ho vam dir així. No, si no té res a veure en això. I el debat se va poder fer. Però me refereixo que tampoc era començar des de zero. Era una petita aportació més d'una cosa que havia pogut quedar en una entesa, de fet, en l'alcaldessa i jo mateixa, però sí que una apreciació extra d'un petit punt, sí que em semblava que hi podia haver aquest tipus de modificació, perquè quan estàvem parlant-ne no vaig tenir en cap cas la sensació que allò quedava totalment tancat ja i se n'anava al... O sigui, penso que podia tindre aquestes modificacions. Nosaltres la cosa era fer això i si no, jo penso que al seu moment, si tu i jo arribem, o sigui, l'equip d'Esquerra Republicana i l'equip candidatura de Progrés arriben a un acord, però el normal és que si l'altre tingueu algun dubte, és que agafes i digues, hòstia, tenim aquestes dubtes, o pots posar, o pots posar, o dir, per exemple, que també hi ha una opció, per a continuar una mica la voluntat aquesta, la voluntat de dir, ei, podem posposar o fem un extraordinari, hi ha uns plecos o hi ha algú del grup que no considera això que sigui la negociació, no sé. De totes formes... Perquè si ho guardes al ple, clar, l'alcaldessa tot explica que ha arribat a una part, els dos grups, conjuntament per fer una ordenança tan important per al municipi com és la de civisme, que ha arribat a una part i tot això, doncs clar, després en un moment determinat et quedes una mica, clar, no s'entén. Evidentment que les negociacions poden ser... Va ser com una cosa, com... Tot i la negociació que vam tindre... Però de vegades va bé, i de fet, me penso que la gent va manifestar en el seu vot, no? No sé si és la primera. El que passa és que, bueno, les ordenances no mos han posat en el... L'única cosa que mos posa, o que votava en contra d'Eva, era sobre el preu, però el preu... Això va ser una cosa que vam afegir, que vam considerar a posteriori, després de les negociacions. Si no està executada, s'ha d'aprovar en ple, i si allí pots millorar o pots canviar alguna cosa, encara crec que és normal. El problema, vaig del meu punt de vista, i crec que ha de ser així, jo crec que és així, és el meu criteri, és que si ella i jo, jo primer, al seu moment, havia tocat un preu i li vaig dir, crec que s'hauria de baixar, i ella va dir que sí. Sí, ho dèiem les meves. Havíem arribat a aquest acord, si vosaltres penseu en què s'ha de baixar, el normal, jo crec que s'ha de fer així les coses, és que ella me transmeti i me diga, mira, hem pensat que en aquest punt, en lloc d'això, és l'altre. Considero que el més, te repeteixo que és el mateix, és populisme el que vas fer. Ho segueixo dient perquè ho penso que no és el primer. A veure, si també és una cosa amb l'ordenança de civisme. Va comentar. Si també és una cosa amb l'ordenança de civisme. L'ordenança de civisme és un conjunt amb el qual els dos grups, si han decidit arribar als dos grups, arribem al pleno i ho presentem. Si ara us presentem una part d'ordenança de civisme, la proposeu vosaltres. Això ho heu de veure d'aquestes maneres. I vosaltres proposeu un canvi, i el canvi en aquells moments que no té a veure el que l'acord, mireu el concepte global. En aquell moment, què ha passat? Hem incorporat un altre actiu? Qui l'ha incorporat? Qui no l'incorpora? És una cosa dels dos? És una cosa d'un grup? Enteneu el que us vull dir? Quan se fan les coses conjuntes, se fan conjuntes. I es poden continuar negociant. Si no tenen per què vindre's, i poden dir-se, no, no, nosaltres probablement us votarem a favor, probablement estem d'acord amb algú, però nosaltres no volem tancar una còria d'entrada abans del ple amb altres, nosaltres preferim arribar al debat al ple, i allà nosaltres posicionarem la nostra opinió sobre alguns punts i els altres, perquè és legítim que vosaltres no arribéssiu al ple en un acord tancat. Però si vosaltres arribeu en nosaltres a un acord tancat al ple, en el qual nosaltres ho manifestem, llavors podem continuar debatent, vosaltres podeu continuar dient, per exemple, i fins i tot dir, nosaltres havíem considerat que l'UGUAL havia de valdre 20 euros, però bé, finalment hem arribat a un acord amb els del grup de candidatura de Progrés perquè em valguessin 10, per dir alguna cosa, estic ara posant així. Això ho podeu dir dins de la vostra exposició, però si tanquem l'acord... Bueno, és que l'acord... Això de que estigués tancat... No, és molt, que tampoc no era de poble. Jo crec que hem arribat a una ordenança de civisme bona per a tots i per al poble. Sí, perdona. És veritat que vam arribar a una mena d'acord, però tampoc pensava jo que fos una cosa que estigués 100% tancada, i quan el regidor Jordi me va dir que realment... La seva apreciació de l'últim ple, que ell considerava que el preu havia de ser inferior, i jo vaig pensar que això era una bona cosa de poder-ho parlar al ple, que no passava res perquè ho parléssim al ple, encara que hagués parlat. Jo considero que si havies arribat a un acord, havies de transmetre-vos la data. Crec que és així com s'han de fer les coses. Aquesta és la teva opinió i ho segueixo pensant. De la mateixa manera que possiblement si hagués sigut al revés, que haguéssim arribat a un acord,
I haguéssim canviat una cosa i no us haguéssim avisat previ avies, aquell acord automàticament no servís. Perquè no t'hagués agradat que després de molts mesos de negociació o de parlar-ho... Molts mesos. Sí, perquè se va dilatar. Un dia, una setmana, 15 dies, és suficient. Se va dilatar. I la voluntat de que unís vos és fer part de tots, en part de la portaveu. En part de la portaveu. Perquè molts mesos... Una reunió telefònica. Jordi, molts mesos perquè aquí ha acabat un ple, no sé, la alcaldessa va dir, estem pensant fer unes ordenances. Quan us va bé que ho fessin? I des d'este dia, fins al ple de les ordenances, van passar mesos. No, no se'n va parlar, no va passar tant. I no va passar, no, en realitat no se'n va parlar fins que l'alcaldessa, de bona, de molt bona voluntat, me va passar les ordenances i va dir... I us va dir... Ostres, no sé. S'acaba de tornar. És que després te queixes, si és al revés. Us va dir, quan me va passar les ordenances, me va dir, són les coses que ja us vam exposar i us vam llegir l'altre dia després del ple. Reviseu-les i aquelles coses que creguésseu que no esteu d'acord, parlem-ne i arribem a un acord. I això és la voluntat que vam tindre en tot moment per les dues parts, però clar, això va ser una cosa que va vindre després i simplement jo volia manifestar al nou estat, al darrer ple, i la persona de la qual havies parlat, al ser la persona de la qual havies parlat, volia manifestar al ple la meva opinió i realment l'experiència viscuda i el que realment jo considerava que havia passat o que jo havia entès el que havia passat. Era simplement això. I l'alcaldessa va dir, estem pensant en fer unes ordenances, no us va dir també, si vosaltres considereu que alguna ordenança que volguéssiu afegir, me la feu arribar i ho parlem, perquè les ordenances no les creem, no són de nova creació, sinó que són ordenances d'altres pobles en problemàtiques similars, me les feu arribar, feu-nos arribar totes les propostes que volguéssiu. I després, quan nosaltres vam, en el secretari, vam parlar de les ordenances, us vam fer arribar les propostes que nosaltres se tenien, i això no va ser una reunió d'un dia, vull dir, era la intenció de fer un treball conjunt. No, és que jo no ho he negat en cap moment, eh? De fet, he començat el meu parlar dient, donant-vos les gràcies per haver-ho fet cooperativament, és a dir, que jo en cap moment he dit que no he sigut la voluntat. Ja està, simplement això, ja està. És l'estratègia. Quan vam fer l'últim ple, se suposa que el carrer, el pressupost d'aquests dels 40.000 euros dels carrers que havíeu de fer, ja ho sabíeu. De demanar disculpes? No, no, que ja ho sabíeu perquè no us ho haguéssiu pogut dir al ple. El pressupost del PAM. O el que ho vau ficar a subhasta. No cal ficar-ho a subhasta perquè... O presentar-ho a concurs per als constructors. No cal. Hem deixat vosaltres el constructor com a concurs? A veure, nosaltres democràticament ho hem presentat a tres constructors, però no en tenim cap obligació perquè per decret d'alcaldia, pel import que ja se pot fer. És una pregunta que estem fent simplement, que volem saber si vau sortir de concurs o no vau sortir de concurs. No vau sortir de concurs, sinó que s'ha demanat tres pressupostos i dels tres pressupostos vam anar al tècnic municipal que hi ha l'Ajuntament de Benifallet i li vam dir què opinava ell de les tres propostes que s'havien presentat, quina opinava ell que era la millor, perquè més o menys totes les propostes eren paregudes, una feia unes millores, l'altra feia unes altres. I de puta amb això, jo crec que aquesta és la millor i aquesta és la que vam fer d'àries. I fa dos mesos ho sabíeu això l'últim ple? Suposo que sí. És que va quedar per un preu. Jo m'he vaig enterar perquè... per un preu. I molta gent del poble es veu que ja ho sabia, moltíssima. Perquè després allò que dius, ostres, m'he entrat això, ara no enteres, o sigui, que era una cosa que ja era Vox Populi i pel pregó que s'havia de fer l'arranjament a... No havia escoltat de les discussions que s'havia de fer un dia. Però quan anem a arreglar coses i així ho anem fent, vull dir, si no m'he informat, deixa coses que de la mateixa manera no m'ho recordo. Però ho estem dient, però no m'he dit que hi haurà llum carregat al carrer. Però si no, en l'últim ple ja ho sabia. Les coses importants, però... I heu molt més pressupost que arreglar-se. Però si no ho sabia, vull dir que no. Clar, estic la propietat. Has de preguntar si l'últim ple ho sabíeu i si ja ho sabíeu. Però si no vaig fer les coses que segurament, que ara sé que segurament, que en tota la bona voluntat del món no te les diré, però que ja les tenim programades, que som un... Però si no vaig errada, quan s'havia parlat del PAM, s'havia dit sempre que se destinaria uns diners a l'arranjament de carrers i crec que inclús s'havia arribat a dir quins carrers. Sí, sí, sempre vam estar parlant, però de quins carrers, no? No sabíem res de quins carrers sabíem. S'arranjaran carrers, vale? Molt bé.
i teníeu constància. Mos heu dit que sí, i nosaltres és normal que us diguéssim, ostres, pues si teníeu constància, com és que m'ho han enterat? Però ho preveu. Me sembla que és normal, és que no és aquesta apreciació. Una altra cosa, en el tema dels concurs i pressupost, li estava consultant quan és l'import, perquè és un... Quina? Abans de els contractes de dos, perquè no recordo jo si es va adjudicar en l'anterior llei o quan no va llei de contractes, no recordo. En la nova llei són fins a 40.000 euros i vas clos. Aquest és un... Aquesta llei la vas clos. La nova llei, però com que arriba a 40.000 euros i vas clos, són 30.000 euros. En homes... Tu estic dient, però sí, el que intento explicar és que en aquests tipus de contractes, tot i que no se necessita concurs ni els tres pressupostos, que és el que marca l'administració pública, en aquest ajuntament, encara que siguin obres molt, molt menors de 1.000 euros, a no ser que siguin coses d'urgència, se demanen sempre tres pressupostos encara que no hi hagi l'obligació de fer-ho. I un exemple posaré, quan se va arranjar el de baix de l'ajuntament, que es va traspassar a les oficines del primer pis, a baix de tot se van demanar tres pressupostos en... tot i que no es necessitava, i encara sempre se demanen tres pressupostos, i es miren preus. També, per exemple, pel tema del gasoil, se demana pressupost en aquell moment a com està el preu del gasoil, encara que siguin 100 litres, a no ser que siguin coses que requereixen molta urgència, com per exemple que hi hagi una fuga d'aigua. Però estem preguntant simplement perquè estem en el nostre dret de saber-hi. Jo ho explico perquè siguéssim conscients que se fa més del que marca la llei per voluntat de transferència. Quins constructors eren els que s'han demanat això? Les empreses. Se va demanar a les tres empreses de Benifallet, se va demanar a Jaume, se va demanar a Raül, que no sempre que ho presentava en un nom d'una altra empresa, i se va demanar a Santi. Obre de millora, quina és? L'obre de millora, quina és? És la... ficar dos bancs en un carrer i canviar, en lloc de ficar ciment, ficar boquins al carrer dels Olímpics. I els bancs a quin carrer? Allà, al triàngulo que hi ha allà del Papilló, i allà al carrer. Així, diguem, i modificar el de terra que havia de ser allà al carrer del Pau Casals, modificar que havia de ser en ciment, fer-ho amb, com si diu això, amb cristal, a distant. En l'ordre de millora és posar a dos quins a tot el carrer Rovira i Virgil. Què passa? No ho heu demanat. No tinc una frase, però me la guardo. Perquè en un pre no es pot dir, però me la mossego i me la guardo. De la moció, se piensa i continua, vale? Com ho penses tu? Ves amb compte, ves amb compte, senyor. No vaig a tocar la gaire, continua. Jo no amenaço, estàs tu sempre igual. Home, sempre estàs... No, per què has de dir que no tinc l'ús d'estat? Això no és veritat, no m'has de dir que jo... Jo no m'ho crec. Jo només dic que l'ús d'estat quins, dic que són obra de millora, això? Sí, és obra de millora o no? Estan baix els tres pressupostos, les prioritats, ni més ni menys. Va haver un dels constructors que ficava el carrer Rovira i Virgili amb Pavista, d'obra de millora, l'altre va ficar amb Adoquí, i l'altre em sembla que feia rebaixar el carrer una mica, però bueno, vam pensar que no era massa possible. O sigui, una de les tres propostes, realment penso que no va presentar el pressupost correctament, que passava del preu, no? Sí, hi havia un que passava del... Clar, hi ha una tarifa de preu, si per exemple hi ha 40.000 euros per a gastar i a l'hora de consumar puja 42 o 43, aquesta quantitat que puja, doncs aquí ja no ho pot assumir. Una altra pregunta sobre el carrer, mos agradaria saber... Vam dir que faríem totes les preguntes juntes i tornem a fer les separades. On et contestan vatros? Si tens tota la raó, ja ho dic, no tens res a tu, és mea culpa. Lo que paguen los veïns per les dos carrers, los veïns del carrer, que ho en paguen? No. Per què? Doncs perquè el seu moment mos va passar, Carlos, i no ho hem fet. No és així, gens.
en un altre moment no s'hauria creat un precedent? Sí, fins ara s'havien pagat. Sí, fins ara s'havien pagat, lo pròxim, i potser és necessari que els veïns paguin una petita peça, o potser no. És a dir, és un precedent, és simplement això. Resposta, no s'ha gestionat, sinó que considero que al final el percentatge de subvenció és elevadíssim, estem parlant del 95%. O sigui, al final el que acaba fent-se càrrec l'Ajuntament d'aquesta obra són 4.000 euros a repartir entre tres carrers i multitud de veïns. Era un expedient de contribucions especials força elevat per el que acabava pagant cadascun dels veïns. I es va considerar que com no era fer un carrer nou, sinó que eren arranjaments puntuals, es va considerar això. Això no em correspon a mi, i això és aquesta explicació de dir, clar, prové d'una subvenció l'import d'això. Majoritàriament, eh? Clar, no podem gravar dos cops. Al veí li podem gravar la part que assumeix l'Ajuntament, el 5% de l'obra. El 5%? Normalment, doncs, per ser molt espai, si no es podeu votar per ser ningú, no? Un dos d'ingressos, un dos d'ingressos, i si cada cas ha de pagar, pues, senyor, a partir d'ara, tots els carrers hauran de ser gratis per a la gent de fora. Els diners que són de subvencions són dels contribuents, ja estan pagats. Moltes vegades com que dius que era gratis, tu no és gratis, és públic. A nosaltres el que ens hem quedat una mica poc avalats ha sigut que el valor tampoc s'estableix, evidentment no són molt grans, 40.000 euros, ens hem quedat parats perquè el carrer del Vall, com vaig dir, Domingo, va costar una barbaritat. No veiem, a veure, no li veiem ara físicament perquè no teníem experiència en això. Fiques 300.000 euros en una balança i en el carrer Barcelona Domingo, i hem anat tot. I ara fiquem 40.000 euros fent dos xapusses. Però són tres carrers que vas al nostre govern, tu les deixes una mica veïna de Rovira i Virgínia i la veritat que una gana una mica boca balats. Llavors cadascú que traga la seva conclusió. Estem contents, eh? Perquè 40.000 euros poguessin fer aquesta millora. Jo també, sí. Però bé, el que ha costat el bebé, que dius, hosti, és que potser 300.000 euros potser haguessin pogut arribar al xavo. És una reflexió, és una mica grosso modo que la gent... Jo també vull fer una, ja que ja estem posats, perquè m'imagino que clar, és molt diferent, com bé dius, canviar l'enllumenat d'un carrer que és molt llarg, totes les tuberies... Em sembla que igualar una cosa amb l'altra i posar-ho a la balança, si no s'esmenten totes aquestes qüestions, queda una mica descompensat. Sí, però tant de passada, Roser, que m'ha semblat que calia reincidir-hi una miqueta més. És una cosa també que el carrer Marcelí Domingo, el dia que parlem, al seu moment, nosaltres ens vam trobar que hi havia coses que s'havien entrat dintre del projecte que malauradament, o sigui, a l'hora de la veritat, quan arribava la subvenció, la Diputació no les va acceptar i les va haver d'assumir l'Ajuntament. L'Ajuntament va haver d'assumir 16.000 euros de despesa d'aquell carrer d'alguna cosa que s'havia fet que s'havia fet molt bé. Han d'anar. Sí, sí, han d'anar. Per això sé que la van haver d'anar allà a Tarragona a negociar. La despesa era una empresa de vaga i al final vam poder aconseguir que de tot el que ens demanaven, que ens van dir, i per cert també sobre aquestes obres tan famoses que estem parlant, estem ara pagant nosaltres del PAM 2011, que sembla que és, l'arreglo dels aparellos, se va arribar, si no es va estar d'acord, o sigui, la Diputació ens està reclamant ara, que estem pagant, ens hem donat la preferència de poder-ho fer cada mes, cada mes, cada mes, ens han reclamat quasi de 5.000 euros i l'arranjament dels aparellos, que van dir que no s'havia fet com se tocava fer, i per tant ens han dit que aquella subvenció que al seu moment va arribar, l'Ajuntament ha de tornar els 5.000 euros a aquest. Però si ha faltat un dels aparellos que després se va canviar per el color de la carretera. Però bueno, aquestes coses, quan no es passa, que sigui una cosa que em toqui a mi, me'n dieu a mi i anem a parlar amb Diputació i estem a parlar amb Diputació. A veure, tu puc fer sempre, em sembla a mi, em sembla a mi que tenim nosaltres la llengua suficient, no puc voler parlar, i hem anat a parlar amb la nostra llengua i amb la llengua. De l'ajut que li poguéssim trucar per preguntar qualsevol qüestió. Abans la regidora Merlo estava comentant que hi ha
hagut coses que no ho puc trobar durant molts dies, quan la solució és fer un truc i que hi hagi una mà estesa per part de l'anterior govern per poder parlar d'aquestes qüestions i que ara un rigueu de què ho acaba de dir i li faltés molt respecte, em sembla, de jutjar. Jo no m'enric, eh? O sigui, que tu vols dir que l'Ajuntament de Benifallet i baix el secretari, en aquest cas ell, o abans quan estava l'Helena, que mos veia de Diputació perquè no tenien en aquell moment a Joan, quan se'ls arriba aquesta documentació i busquen tota la documentació per a lluitar que allò no sigui possible, ells no ho saben fer. Això no és el que vol dir. Això no és el que vol dir. És el que vol fer. Si és una informació que s'escapa, una informació que s'escapa, mentre que és una voluntat de mà estesa i d'ajut, que s'hauria en tot cas agrair. Però a mi que m'expliquen què és el que pot fer, perquè si no jo a hores d'ara... Doncs mira, abans estava parlant de Roser que hi havia una informació que us havia costat molt trobar, doncs seria tan fàcil com preguntar-li. Em sembla que per part seva és una bona qüestió que us puga dir pregunteu-me aquestes coses si ho necessiteu. Si ho necessiteu, ell no està dient que vosaltres no siguéssiu capaces de defensar-vos i de defensar qualsevol cosa, ningú posa en dubte. Simplement és una voluntat de mà estesa i d'ajut. I ja està. Bueno, jo ara voldria... dos paraules sobre el que acabo de dir el senyor de Serra, que és, m'he quedat una mica bocabada aquell i m'he quedat bocabada aquí. Que el carrer Marcelí Domingo, nosaltres, el carrer, tu opinas... Un enric, jo. Que no ho saps, que jo, que malauradament, que molta gent els molesta, jo sempre tinc la mirada a la boca. Bueno, però quan parles d'una cosa seria... No, però, a veure, quan és... Aquí s'han dit tothom, no fessem drames. I sentiu tothom sempre, vull dir, no? I tothom fa comentaris, tothom parla, és un ple, no? Som gent que no es coneixem i, per tant, no se sembra més. El pressupost, si no està d'acord, si no està d'acord, el pressupost, el projecte, el carrer Marcelí Domingo, el alumbrat, que la regaram, i aigua potable, que es va fer, el va fer la Diputació de Tarragona. M'entens? La Diputació de Tarragona va fer, i crec que fa una cosa, en totes les de la llei. Després d'este projecte se va posar a subhasta. Van entrar, que vaig estar a l'ús d'allò, van entrar uns quants a subhasta. Uns quants a subhasta. I van rebaixar fins a 200.000 i pico d'euros. I això és el que es va otorgar. Vull dir aquí, ni una cosa, ni l'altra, ni un de més allà. I te'n recordes quines empreses van entrar? Les tens baix. I al final se va fer a sorteig. Sí, perquè van empatar dos. Van empatar fins al cèntim. Si no teniu algun dubte, anirem a parlar a la Diputació. Aquí es parla una mica... i quan dius paraules has d'anar en coneixement de causa, perquè ja saps que venies aquí i cada ple teníem que nosaltres volies que es propiés amb lo de Manolito. Que es propiés amb lo de Manolito. Això m'ho vas dir totes les vegades. Quan a mi em feia falta, jo faré la gestió necessària de Manolito per a la gestió. Això ho vas dir tu, més d'una vegada, més de dos. A veure, no entraré en discussions estèrils, perquè el metge m'ho va dir que quan me van ficar al marcapasso, diu, estigui tranquil, no te'ls vol alties. I en debats estèrils no hi entraré. Gràcies. Però això és militar. Has dit tu, Diego, que la Tarragona respecte als aparells no sé què pots dir, perquè si és una cosa que està mal feta... No, que està mal feta és el que hi ha un debat. Em sembla a mi que ho han dit altres vegades, és el tema que ho han dit altres vegades, és el tema que ho han dit altres vegades i ha estat en aquest moment, no t'has ofert, però és que indubtablement... Estic convençuda que no pot dir... No, o sigui, t'has fet malament que hi havia coses d'aquestes que s'ha representat que, per exemple, que els treballadors, o sigui, que vosaltres fèieu l'obra del treballador i presentàveu com si allí hagués treballat una altra persona i això no és correcte. També la gent, sí, són coses d'aixintes, no està ben gestionat i com que no està ben gestionat, l'Ajuntament rep de picossada, doncs en aquest cas gairebé 6.000 euros i en el cas del carrer Marcelí Domingo 16.000 euros perquè sí que van saber anar a negociar a Tarragona un fotiguer de vegades perquè se rebaixés el que ens demanàvem. Quants va pagar l'Ajuntament del carrer Marcelí Domingo? No ho sé, ara no ho sé, ho tinc sumat 200 i pico de mil euros. No, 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 quan va pagar l'Ajuntament del poble, l'Ajuntament, no la subvenció del PAM, sinó que va pagar l'Ajuntament. I quants diners se van perdre del PAM? Que no en dic quants diners. Els diners del PAM, va haver un moment que els diners del PAM no van arribar a 200 euros.
alguna part, com si una part dels diners se van perdre. Pues perquè llavors en el tema de, les subvencions i tot aquest rotllo no van arribar els diners tal qual. Si no, ara sí, ara que no van arribar els diners de la subvenció. Ara que n'han fet tu. Algo més? No, no, això tu. Tens algo més? No, no, no. Això ho preguntes. Una pregunta, us ha dit que hi havia un nou llavoter? Sí. També ho hem de la comunitat. Bueno, estem en dones per sí, han cregut que degut a la brigada han fet una borsa de treball de la brigada per 2 anys, tenim la problemàtica de que manca personal als mesos d'estiu a la brigada perquè els que se van presentar a la brigada, molts d'ells ja s'han trobat en feina i han considerat que és bo durant aquest mes d'agost almenys que vinga un llavoter i que per almenys tant els 2 treballadors de la brigada que estan que puguen seguir fent la seva feina. Perquè de l'altra manera el problema que hi ha és que ara vaig a treballar, ara me'n vaig al llavut, s'han de canviar de roba, sempre es perd un munt de temps inútil. I l'última pregunta? De les piscines... Però si, bueno, és que si preguntes, ara m'heu dit que arriba acabat. I ara sí. us he demanat a favor que les piscines... Sí, i ara m'heu dit que continuem i tornem a fer una altra pregunta. I clar, a veure, ara us demano per al pròxim ple que les fessin totes juntes. Entre totes, ho recordem també, perquè clar... Bueno, també abans d'estar les piscines obertes hi havia un grup de gent a la piscina. Nosaltres comuniquem el que ens diuen que comuniquéssim i que la gent creu important i... Nosaltres representem quasi mig poble, també. Que hi havia xiquets abans de l'obertura de les piscines i que s'han fet dinars a les piscines. Dinars de xiquets de col, com els que anaven al casal a dinar. No, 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 una de les voluntats que, si no, no, no sé, no, no, no. Una de les voluntats que té l'actual equip de govern és que aquesta pregunta me sobta, sobretot me sobta en el sentit de que jo crec, no sé si sabeu en qui està relacionat el grup que va vindre abans del PSOE Vicent. No, però això que preguntem. Sí, bueno, doncs, bueno, ara us ho explico. Les piscines municipals se n'han obrir, no sé si recordo exactament, el 24 de juny, el dia de Sant Joan. Hi va haver una empresa del poble, hi va haver una empresa del poble, una empresa que és l'encarregada de gestionar la Via Verda, una empresa que dona molt de suport al municipi, una empresa que està fent una gestió boníssima que col·labora indubtablement en el poble, que col·labora les jornades gastronòmiques, que són la nostra catedral d'hospital, que són l'estació de Benifallet, que ens van demanar que venia un grup de xiquets i xiquetes i que venien el dia abans que sortissin les piscines. I de les piscines en aquell moment encara no estaven en condicions per ser obertes a tot el públic. Això ja ens va passar l'any passat, que va coincidir en el primer dia d'obertura, però enguany encara no hi estaven. De totes maneres, després de parlar amb l'alcaldessa, evidentment me truca, ho parlem, i evidentment en la voluntat de donar suport a aquesta empresa que gestiona sobretot la Via Verda, una empresa que està abocada al municipi, nosaltres evidentment vam decidir que aquell matí obriríem perquè aquells xiquets que tenien una activitat poguessin també gaudir de les piscines a Benifallet. A més a més, em sembla que era un dia que pel matí els xiquets del col·legi els que estaven, organitzaven i treballaven el festival final de curs, amb la qual cosa els xiquets del poble en aquella hora tampoc hi haguessin pogut anar, i a més estaven a l'institut i a l'escola. Ho dic perquè és molt important, sobretot, ho dic per la rumorologia, i que és molt important saber que hem de ser un poble obert des del punt de vista d'intentar veure... Sí, no, no, jo tampoc, eh? Perdoneu si la meva manera d'explicar-me és tan vehement, però és que a vegades m'agrada ser vehement, perquè crec que així, sobretot... No, però pareixia que vols dir que nosaltres no som res bé de la situació. Això que ho preguntes llavors. No, has de preguntar... Però preguntes per preguntar o preguntes perquè hi ha alguna intenció de preguntar? No, no hi ha cap intenció. No hi ha cap. No. Llavors, no tens... Mostres de aquesta pregunta, gent del poble. Gent del poble. Gent del poble. I nosaltres sempre preguntem si vols dir que... Sí, jo el que faig és explicar-ho. Però si la gent del poble us ha fet aquesta pregunta, segurament que la gent del poble us ha fet aquesta pregunta és perquè consideraven que això no devia ser... Que s'havia obert abans. Va, abans, era un grup de fora. No per algú de fora, perquè era un altre grup i no s'havia obert allà. Gent del poble, explicant. Que sabéssiu que la voluntat sempre serà voluntat d'aquest govern col·laborar en les empreses del municipi. Sí, sí, ho he acabat de dir. Que quedi clar, sempre que ens ho demanen,
dins de les possibilitats, tenint en compte que una cosa és el que és l'obertura de les piscines, com qualsevol altre equipament, per exemple, el llagut de Benifallet, que ho hauríeu de saber, no surt sempre. A vegades, la gent del municipi la podrà disfrutar, la gent altra ho pot gaudir durant, per exemple, del setembre a novembre, no és cap de setmana, però si hi ha un grup que vol gaudir d'això, també ho fem. Per tant, ha de ser obert, perquè es pensa, local, actua en global. I llavors, a partir d'aquí, aquesta és l'explicació d'aquell grup que va obrir. Simplement, abans que hi hagi els rumors i mals entesos o el que pugui haver, nosaltres preguntem i ho fiquem aquí. Ni volem criticar, ni volem res, simplement era a través que diu la gent. Però no, és que és la manera d'explicar les coses, perquè quedi, o sigui, si ara m'escolten tots aquests que ho han pensat, jo crec que els heu explicat clarament quina era la voluntat, i a més a més és una qüestió que l'alcaldessa de Madrid me va trucar a mi personalment perquè competia des del punt de vista del turisme, la responsable de piscines és la Roser, i jo me va parlar i evidentment és un tema relacionat amb una activitat turística en la Via Verda, i nosaltres mà estesa sempre en la Via Verda, perquè la Via Verda, sobretot l'estació, el que ha fet per Benifallet és boníssim. De la mateixa manera que l'altre dia hi va haver un grup de xiquets que van vindre a les piscines, però va coincidir que estava obert. El que no van fer va ser avançar, perquè hi hagués aquest grup, el que no van fer va ser avançar un dia més les piscines. I no, si creieu que està ben fet o... Jo no penso ni que estigui ben fet ni mal fet, vull dir, cadascú per les seues consideracions al moment i segur que en la millor voluntat, i això no ho posem en dubte, perquè ja està clar. I evidentment que m'ha estès als comerços locals i a totes les entitats que operen al nostre municipi, clar que sí, vull dir, simplement, nosaltres tampoc volem que hi hagi una rumorologia ni en contra d'uns ni en contra dels altres que sigui errònia, és a dir, també la voluntat és que tot sigui clar. Jo us ho dic perquè són temes que responen a criteris i són criteris que tenen a veure en una qüestió tècnica. Vull dir, o sigui, el criteri que uns crios estiguin banyant-se el dia abans ha de respondre, no hi ha una referència a nivell, simplement, hi ha un parell en mig a explicar-ho, simplement respon al fet que en un moment determinat un grup que no és el primer any que ens ho demana, ens ho han demanat altres anys, el que passa que enguany va coincidir que les piscines encara no estaven obertes i evidentment com que nosaltres el que volem sempre és col·laborar, sobretot en totes les empreses del municipi, restaurants, bars, amb tothom, però sobretot també, especialment en aquelles empreses des del punt de vista privat que incidixen en el turisme del municipi, i una d'elles, i des d'aquí una vegada més l'agraïment a l'estació de Benifallet. No, fa tres plens abans, aquesta, que vaig demanar informació sobre el llumenat del poble. El que costa, el tipus de llum i com se paga. Això també, si vols parlar, també ho podem ajuntar, eh? Que un altre, doncs, no ho sé. Això ho intentarem, si tenim una reposició. Ja més pràctic també per a tu, perquè no veig... Sí, sí, sí. No, bé, totes aquestes qüestions, si també hi ha un altre... Si n'hi ha algun altre... ...envieu, se pot preparar. Vale. Vale. No, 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 no. Sí, sí. Moltes gràcies a tots per haver vingut. Va. Gràcies a tots. Algú vol fer alguna pregunta? Te pareix? Vols fer alguna pregunta?